L'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau té 6 segles d'història. Primer va ocupar un edifici gòtic del Raval de Barcelona. A principis del segle XX es va traslladar als pavellons modernistes projectats per Domènech i Montaner al nord de l'Eixample. El 2009 es va inaugurar el nou hospital just al costat i es va rehabilitar el recinte modernista. Ara, aquest espai declarat Patrimoni Mundial per la UNESCO acull actes socials i culturals, rep visites de turistes i és la seu d'organismes internacionals. Sabíeu que el recinte modernista té uns jardins espectaculars? I un altre. Sabeu qui té ara cura d'aquells jardins? Si ens acompanyeu, us expliquem. Quina és la teva feina? Doncs la meva feina aquí a l'hospital és fer una mica, fem la neteja de carrers, de parterres, i després també fem tasques de jardineria. O sigui, tot el que és segar la gespa, passar la desbrossadora, el cortamarges i mantenir una mica el que és la part de jardineria en condicions i una mica la neteja. L'hospital és bastant gran d'espai, vull dir, són molts metres quadrats, aleshores hi ha molts parterres de jardineria i hi ha molts carrers i tots els carrers s'han de netejar i tot ha d'estar una mica en condicions. Qui s'encarrega de la jardineria de l'Hospital de Sant Pau? Pues és una col·laboració entre dos centres especials de treball, Urbacet i Tep Verd, que hem format un equip de 12 persones, 2 tècnics, un oficial jardiner i 9 peons amb discapacitat intel·lectual i malalties mentals. Dintre dels fins fundacionals de la Fundació Privada de l'Hospital de Sant Pau, de la que estem en aquest recinte, un dels fins fundacionals és l'assistència i també l'ajuda a les persones amb discapacitats. Llavors, dintre d'aquest sector social, nosaltres hem optat per acollir treballadors amb discapacitat intel·lectual a fer un treball que ja fa molts anys que s'està portant a terme al Sant Pau. Nosaltres, com a centre especial de treball, contractem a gent que té a partir d'un 33% de discapacitat, que pot ser de diversos tipus. Pot ser discapacitat intel·lectual, o bé discapacitat sensorial auditiva, o bé discapacitat física o trastorn mental. Sant Pau, quan va obrir el concurs, ja va mirar que fos per centres especials de treball i llavors d'aquesta manera, amb les persones que es contracten com a jardiners i jardineres, també es fomenta la part i es treballa la part social i psicològica de la persona, del treballador o treballadora. Yo personalmente me siento muy a gusto aquí en San Pablo, con tanta historia que tiene este hospital, lo he visto hace tiempo y ahora lo veo muy reformado, muy bonito esto, las plantas, todo lo que representa, ¿no? Y el equipo social nos ayuda mucho esta empresa a integrarnos, personal en lo anímico, en lo personal, en motivación, en todo. Para ellos es muy importante trabajar aquí, relacionarse, tener amistades, y eso hace que al fin de cuentas ayude muchísimo a la recuperación de cada persona. Quina feina feu i com us organitzeu? Els treballadors s'ho senten com seu. Estem treballant aquí tots els dies de l'any, des de la primera hora, des de les 7 del matí fins a les 5 de la tarda, perquè quan vingui les visites a veure els edificis i puguin veure el jardí net i ben cuidat. Els jardins del recinte modernista ja originalment van ser dissenyats per l'arquitecte Domènech i Montaner com uns espais en què ajudessin a curar el malalt amb tots els aspectes, l'aspecte d'estar acompanyat per la natura i també l'aspecte de tenir unes plantes medicinals que ajudaven a la recuperació dels malalts que passejaven per aquí entremig dels pavellons, quan podien sortir. Ara, en aquests moments, com vostès saben, dintre del recinte modernista de Sant Pau ja no hi ha pròpiament malalts, però sí que tenim usuaris dels pavellons i també tenim visitants que han de poder gaudir, igual que gaudien en el seu temps els pacients, d'aquests jardins meravellosos i d'aquesta diversitat vegetal que hi ha. I per això la gran importància. Realment és un dels factors que ens caracteritza, que ens feliciten més per com tenim de ben cuidats els jardins a dintre del recinte modernista. San Pau no son solo los edificios, San Pau es al mínimo 50% los jardines, entonces es muy importante que todo esto esté bien cuidado. Cuando llegas aquí lo primero que ves son los árboles y las plantas y ahora no se puede oler, no se puede transmitir el olor, pero San Pau es también a través de los árboles y las plantas son los olores que hay en San Pau. En esta temporada especialmente están este olor a azahar, que es absolutamente extraordinario en plena ciudad poder tener esto.
Quines són les que més t'agraden? La lavanda y el romero. Me recuerdan a mi abuelo porque en el patio las plantaba y me recuerda el olor a él. I quins criteris seguiu per cuidar-los? Aquí fem lluita biològica integral, val? Que vol dir que no fem servir cap producte químic. Tot és natural i tot ho fem mitjançant tècniques 100% ecològiques. Què en feu dels fruits, de les arbres? Per tradició, el diumenge de Rams, aquí es recollia el llorer i les branques de les oliveres per celebrar el diumenge de Rams. També, i com a més important, és la fabricació de melmelada a partir de les taronges que tenim aquí, dels tarongers del passeig central. Aquest últim any el tenim amb aromes de farigola, també recollida amb els diferents parterres del recinte. La jardineria connecta el passat i el present de l'Hospital de Sant Pau. I dona fruits tan valuosos com la integració.